La seva transició nacional, senyor Andreu Mas-Colell, espero que reverteixi el rumb i espero que miri cap a Catalunya. Tenim un poble magnífic, i vostè ho sap. Tenim un poble amb coratge, tenim un poble creatiu, tenim un poble valent, tenim un poble que val la pena lluitar per ell i que hem d'estar al costat del nostre poble, perquè o estem al costat del nostre poble o vostès estan en contra del poble. I la transició nacional que vostès volen fer, esperem cap a Catalunya, cap a la independència, amb tot el catalanisme donant-li suport, necessitarà el poble. I si vostès la segueixen i la continuen fent cap a Espanya, no dubti ni un moment en què la farem sense vostès, en què el poble farà la transició cap a la independència sense vostès. I cada any, com ja li vaig dir l'any anterior, presentarem des de Solidaritat Catalana per la Independència els pressupostos de l'Estat propi, fins al dia que aquesta cambra tingui la valentia, el coratge, l'honestedat i el sentit comú per aprovar-los. Visca Catalunya lliure!